és un galè celebrant no sé ben bé què. Això és una festa. Sí, estem al pub Ryan's, un pub irlandès que hi ha a Barcelona, i on ahir es van reunir tots els aficionats del rugby per veure l'últim partit, el partit decisiu dels Sis Nacions. Però jo em pregunto, si criden tots, si tots estan contents, tot això no ho pot fer la birra. Ho fan els ànims. En tot cas, escoltem un irlandès a veure què ens deia després del partit. Es que han ganado para todos los equipos perdedores de nuestro país que han perdido. Y al fin hemos ganado! ¡Al fin! ¡Hey! Yo solo siento felicidad, ilusión por eso. Què et sembla? Feia la pinta de ser irlandès, com has dit tu, perquè Irlanda... Pel vermell de la cara, no? Ho ha guanyat tot. Verd, aquest és el color de moda, perquè Irlanda s'ho ha endut tot. Ha guanyat els Sis Nacions, la triple corona i el Gran Slam, perquè no ha perdut cap partit durant tot aquest Six Nations. Six Nations. 61 anys, eh? Aquesta és la xifra, feia que Irlanda no guanyava els Sis Nacions guanyant tots els partits. Per tant, amb el Gran Slam havia guanyat els quatre primers i li quedava derrotar el vigent campió, el País de Gales, i a més, el Millennium Stadium de Cardiff, on el partit va ser duríssim. Hi havia ganes, eh? Tot i això, un resultat molt curt. 15-17, el més important per a... Mira, repetició televisiva per aquest assaig ajustadíssim. Entra, no entra, aquí ho estan discutint els àrbitres del partit, el donen per bo i ho celebren els irlandesos, que no seria l'únic a celebrar. Mira, 3 minuts abans del final del partit, Ronan O'Gara, que és el màxim notador de la història del torneig, amb aquest drop, anotava el 15-17, Stephen Jones. El temps afegit hauria pogut trencar el Gran Slam. Els centímetres, mira que són importants els centímetres. Sí, senyor, això diuen elles, no? Això ho diu vostè. Doncs mira, aquí finalment s'acaba el partit al temps afegit i comença la festa verda a Cardiff. Enhorabona, el 15 del trèvol. Sí, ara veurem com els donen la copa. Estava gairebé com un nen, eh? És que, a més, feia 24 anys que no guanyaven els Sis Nacions, per tant... Després de tant de temps esperant, avui dia de ressaca, diumenge de ressaca a Irlanda, i ben bé que s'ho mereixen. Ahir era el dia d'Irlanda a Barcelona i també el dia no del rugby, sinó del futbol gaèlic, perquè al complex de la Marbella hi va haver futbol gaèlic, que si no sabeu de què va la història, mireu aquestes imatges i us ho expliquem. Futbol inventat a Irlanda i que té representants aquí, són els Barcelona Gaels, aquí els veieu, amb el seu entrenador, l'Edu Ferrer, i amb les banderes, tant la senyera com la bandera d'Irlanda, no? Es jugava el campionat ibèric. Jo sé que a ells no els agrada que diguem què és això, però seria, perquè ens entenguem, un híbrid entre el futbol i el rugby. És que ells diuen que és el contrari, diuen que és l'origen de tot plegat, que el futbol i el rugby venen d'aquí. Que els primers van ser ells en crear-ho. Sí, senyor, que tot va començar a Irlanda, però el millor, el que més m'agrada a mi d'aquest esport, és que al final del partit tots tan amics, després se'n van anar tots junts, al pub que hem vist abans. A fer el tercer temps, que també és popular en el rugby, però com diu l'Edu, com que ho van inventar ells, ells van ser els primers en fer-ho. Per cert, diguem-ho també, els Barcelona Gaels van guanyar ahir en aquesta segona ronda del Campionat Ibèric de Futbol.